L'única característica dels dirigents polítics dels partits independentistes actuals és la seva eterna i infatigable voluntat de voler enredar i estafar els seus votants. No en tenen cap altra de característica. Ni un talent polític singular, ni una cultura política destacable, ni molt menys una oratòria brillant que faci sacsejar l'ànima dels seus seguidors. Això està fora de les seves possibilitats. Ells només es mantenen a còpia de l'engany i de l'estafa, com uns veritables tafurs. La darrera prova la tenim amb el document que han signat Junts per Catalunya i el PSOE, un document que els dirigents de Junts volen plantejar com una cosa històrica, com una fita inigualable en la història de Catalunya, com si haguessin pràcticament signat la Pau de Westfàlia, quan en realitat és un document en el qual diuen que estan d'acord amb una sèrie de coses que possiblement algun dia arribaran a un acord i, mentrestant, qui dia passa any empeny, Pedro Sánchez president, Espanya ens continua robant i els catalans som motiu d'odi, continuem sent el principal motiu d'odi arreu de l'estat espanyol. Davant d'aquesta situació, els catalans només podem fer dues coses: o desentendre'ns d'aquesta política oficial i partidista i deixant-li de donar suport, evidentment, en forma de vot, perquè això ja comença a ser una cosa preocupant. Qui dongui suport en forma de vot a aquesta gent ja l'han de començar a dir que és còmplice de tot el que li està passant a Catalunya. Per tant, que s'ho pensin els votants de Junts, d'Esquerra i de la CUP. Doncs podem agafar i desentendre'ns d'aquesta política oficial, que és una cosa infame, és una cosa immoral i protagonitzada per personatges que produeixen veritable fàstic. O bé, el que podem és intentar articular alguna cosa que tingui com a principal objectiu abatre i destruir a Junts, Esquerra i la CUP, els principals esculls per la independència de Catalunya.